El que m'agrada més el cavall és el comportament que té. Són animals tranquils i són dòcils. A l'hora de parlar és com si t'entenessi i t'estigués escoltant, que tinguessis com una mica al costat. Treballem amb cavalls perquè és un animal que motiva molt. Jo soc fisioterapeuta, llavors ho comparo amb una sala de física. Doncs vinga, Brennan, ben amunt, mira que té una brosseta aquí dalt, doncs estira el braç i pentina'l, no? Treballem tots aquests aspectes d'estiraments, de sensorial, el tocar el cavall, estar en contacte, perquè el cavall té unes característiques que són úniques. Quan tu estàs muntat, estan assentat, el teu cos es mou utilitzant bàsicament la mateixa musculatura que utilitzem al caminar. El fet d'estar muntat al cavall anant al pas fa que estimuli tota aquesta musculatura. Pues a mi m'agrada venir a fer quino perquè és una manera que jo em relaxo quan estic nerviosa. Els parlo tocant. Llavors noten si jo estic tranquil·la o estic nerviosa, depèn del pols de la mà. Em dona molta confiança perquè sé que quan vindré a quino ho seré fenomenal amb els cavalls.